Hola, sóc el Joan, benvinguts al canal. En aquest vídeo anem a resoldre un altre exercici de matrius de les PAU. Concretament, aquest exercici correspon al juny, a l'examen del juny del 2021, la sèrie 5. Aquí ens diu, considereu les matrius A, 2, 1, menys 3, 4, la matriu B, 1, 1, 1, 0 i la C, 5, 1, 0, 7. Diu, raoneu que la matriu B és invertible i després calculeu la inversa de B. És a dir, ens donen aquesta matriu, 1, 1, 1, 0, anem-la a apuntar, és a dir, tenim la matriu B, 1, 1, 1, 0, i ens diu que, diguem, que té inversa, és a dir, si és invertible o no. En aquest cas, per fer-ho simplement, si calculem el determinant de B, ens donaria diagonal menys diagonal, és a dir, 0 menys 1, ens dona menys 1, és a dir, ens dona un valor diferent de 0, per tant, com que ens dona un valor diferent de 0, podrem fer la inversa d'aquesta matriu. Anem a seguir els passos, és a dir, aquest menys 1 ja el tenim, el guardarem també pel final. Anem a fer la transposada. La transposada seria canviar files per columnes, és a dir, el que està en horitzontal ho posem en vertical, que en aquest cas ens quedaria el mateix, és a dir, aquesta fila posada com a columna i aquesta fila posada com a columna. A partir d'aquí anem a fer l'adjunta. Aquests dos passos es poden intercanviar, és a dir, podem fer primer l'adjunta i després la transposada, que ens acabarà donant el mateix. Si fem l'adjunta, el que fem és canviar, és a dir, si nosaltres eliminem la fila i la columna d'aquest número, el nombre que ens queda el posem al seu lloc. És a dir, deixem fila i columna, ens queda el 0. Al lloc de l'1, si eliminem la fila i la columna, ens queda aquest 1 d'aquí. En el lloc de l'1, fila i columna, ens queda l'1. I en el lloc del 0, fila i columna, ens queda l'1. I a l'adjunta li hem d'aplicar els signes, és a dir, hauríem de canviar de signe aquests dos. És a dir, quan trobem el més, deixem amb el signe que té i quan trobem el menys, ho canviem de signe. És a dir, en aquest cas, hauríem de posar menys 1 i menys 1. I després, tots els termes, és a dir, tots els termes de B, s'han de dividir entre el que ens havia donat el determinant al principi. En aquest cas, si ho dividim tot entre menys 1, ens donaria 0, és a dir, 0 entre menys 1, 0, menys 1 entre menys 1 ens donaria 1 positiu, menys 1 entre menys 1, 1 positiu, i 1 entre menys 1 ens donaria menys 1. Un cop tenim la inversa feta, l'apartat A ja el tenim, és a dir, ens deia, raoneu que la matriu B és invertible i després calculeu la inversa de B, per tant, ja tenim la inversa de B. I després hi havia un altre apartat que ens deia que diu, calculeu la matriu X que satisfà la igualtat A més BX és igual a C per A. Anem a apuntar aquesta equació que ens donen. Ens diuen que A més B per X és igual a C per A. Per tant, hauríem de fer C per A, és a dir, hauríem de fer aquesta multiplicació, hauríem de passar A restant a l'altre cantó i després, per aïllar la X, per deixar-la sola, hauríem de multiplicar per la inversa de B a les dues bandes. En aquest cas, anem a copiar les matrius A, B i C. La matriu A, 2, 1, menys 3, 4. La matriu A, 2, 1, menys 3, 4. La matriu B seria 1, 1, 1, 0. 1, 1, 1, 0. I la matriu C, 5, 1, 0, 7. 5, 1, 0 i 7. Per tant, el que diem, anem a fer primer la multiplicació C per A, és a dir, anem a posar C, que seria aquest 5, 1, 0, 7, i ho multipliquem per la matriu A, és a dir, 2, 1, menys 3,
4. Recordem que al multiplicar sempre fila per columna, cada terme pel seu, és a dir, aquesta fila per aquesta columna, el 5 multiplicat pel 2 i l'1 multiplicat per menys 3 seria el resultat. És a dir, 5 per 2, 10, 1 per menys 3, menys 3, i això ens donaria 10 menys 3, ens donaria 7. La fila per l'altra columna, 5 per 1, 5, i 1 per 4, 4, és a dir, 5 i 4, 9. Aquesta fila per aquesta columna, 0 per 2, 0, i 7 per menys 3, menys 21. I 0, 7 per 1, 4, el 0 per 1, 0, i 7 per 4, 28. Aleshores, això és la multiplicació fer per A. Passem ara a la A restant, és a dir, menys la A, que seria 2, 1, menys 3, 4, i anem a restar cada terme amb el seu, és a dir, el 7 menys 2, que ens donaria 5, 9 menys 1, que ens donaria 8, menys 21, menys, cuidado, menys, ens donaria més, per tant, menys 21 més 3, menys 18, aquest és negatiu, i 28 menys 4 ens donaria 24. És a dir, ara representa que estem en el punt de B per X és igual a C per A menys A. És a dir, tot això d'aquí correspon a aquesta matriu. Aleshores, aquesta matriu el que hauríem de fer ara és multiplicar banda i banda per la inversa de B. És a dir, si multipliquem tot això al davant per la inversa de B, aquí representa que ens dona la matriu identitat, que és com l'element neutre, i ens quedaria la X aïllada. Per tant, si multipliquem la inversa de B, que és el que hem trobat abans, la inversa de B seria aquest 0, 1, 1 menys 1, 0, 1, 1 menys 1, 0, 1, 1 menys 1. És important l'ordre, és a dir, si primer tenim la inversa i després multiplicat per C per A menys A, és a dir, multiplicat per 5, 8, menys 18, 24. Per tant, multipliquem fila per columna, en aquest cas 0 per 5, 0 i 1 per menys 18, menys 18, 0, 1 per aquest d'aquí, és a dir, 0 per 8 i 1 per 24, i la segona fila per l'altra columna, 1 per 5, 5, menys 1 per menys 18 ens donaria més 18, per tant, 5 més 18, 23, i aquesta fila per aquesta columna, 1 per 8, 8, i menys 1 per 24, menys 24. Per tant, 8 menys 24 ens donaria menys 16. És a dir, aquest seria, diguéssim, el resultat de la multiplicació, d'aïllar, diguéssim, la X en aquesta equació.